i reduir la demanda energètica d'un habitatge a través de petites actuacions de millora en les cobertes dels edificis és possible gràcies al treball ecosostenible de Celobert Cooperativa, una entitat que treballa en diversos projectes d'economia social. Justament durant els darrers dies s'ha celebrat la Setmana Europea de l'Energia Sostenible amb un clar objectiu: sensibilitzar i conscienciar la població en relació a l'estalvi i l'eficiència energètica. L'eficiència energètica és encara desconeguda per a molts ciutadans, ja que desconeixen quins són els seus beneficis a llarg termini. Disminuir els costos que suposen escalfar i o refrigerar un habitatge n'és un dels exemples. Hi ha molt desconeixement en el que són els subministraments que ens donen, no? Les condicions amb els que ens donen, és bastant confús el sistema, que no ajuda, però també a l'hora del concepte d'eficiència energètica, de no malbaratar energia, que una inversió com la que hem fet aquí després té un retorn en confort i amb estalvi energètic, per tant és una inversió que a la llarga tu recuperaràs. Els badalonins Òscar Poncelas i Alicia Ortego són propietaris d'un habitatge ecoeficient al carrer de Pérez Galdós, al barri de Llafià, gràcies al projecte desenvolupat pels arquitectes i enginyers de Celobert Cooperativa. El problema que patien era la incorrecta climatització de les diverses habitacions de l'àtic on viuen. Per això han decidit fer-hi una petita reforma que els proporciona confort i que a la llarga, diuen, els ajudarà a disminuir els costos a la factura del gas cada final de mes. Que el nostre cas, el principal motiu va ser de confort i no tant d'estalvi econòmic. Evidentment, posats a fer això, vam pensar, doncs si ho fem, fem-ho primer amb una empresa que és una cooperativa, que és de l'economia social, això jo crec que aporta valor en aquest aspecte, i fem-ho també amb materials que siguin ecològics, o com a mínim que tinguin poca petjada ecològica. En aquest món hi ha molts materials sintètics que es fan servir molt a la construcció i no volíem anar per aquest camí. Vèiem que el pis en diferents estances de la casa tenien temperatures diferents i per nosaltres era important que tot el pis tingués la mateixa temperatura. I això és el que hem notat molt des de que ho vam instal·lar, van insuflar les càmeres, que la temperatura de tot el pis és homogènia. Concretament s'ha realitzat l'insuflació de cel·lulosa i suro a les càmeres d'aire de les façanes de l'habitatge per evitar les humitats i preservar la temperatura interior. També s'ha instal·lat fibra de fusta a les caixes de persianes i vàlvules termoestàtiques als radiadors per fer que els equips de climatització siguin alhora més eficients.